cada vicinant dels Estellers baixa al carrer i participa perquè no podran res amb una escola alegre i viva. L'escola en català, l'escola de totes i tots. Allà on vam aprendre el que és, el que significa i el que significarà democràcia. Ens veiem al carrer. Com que volem ser un país normal i volem ser sobretot un país d'acollida, volem escola catalana. Per això et diem el 14 de juny vinya a Barcelona a les 6 de la tarda. La nostra llengua, la nostra escola pública inclusiva, són el que la nostra societat catalana és i vol ser. Sense l'educació no som. Ens trobem el proper 14 de juny a Barcelona. El 14 de juny a Barcelona, per un model d'escola catalana que ha estat elogiat absolutament per tothom. Que jo vull expressar un suport al cercavila del 14 de juny del Som Escola, perquè quedi clar en aquest país i quedi clar fora d'aquest país que la nostra llengua és el català i la nostra escola ha de ser en català. El 14 de juny, tots a Barcelona, per defensar la nostra escola, per defensar l'escola catalana, perquè volem continuar sent un sol poble, perquè la llengua catalana fa que siguem un sol poble.